Esquerra ha comès una irresponsabilitat històrica de no entrar al govern el primer dia després de les eleccions, perquè un govern de la Generalitat assetjat, com està assetjat pel govern de Madrid, per la premsa de Madrid, no es pot deixar en minoria, no es pot deixar d'aquesta manera que han patit, diguem-ne, o estan patint una persecució econòmica, mediàtica. Per tant, jo crec que Esquerra ha fet molt malament de no entrar al govern, ha fet molt malament de tenir tot aquest any, amb la crisi que tenim, uns pressupostos prorrogats, vull dir, tot fet una calamitat, perquè també és cert que no podem arribar a la presumpta decisió de la independència en un país amb una crisi, diguem-ne, irreparable, amb la gent sense feina, perquè, clar, arriba un moment que la gent es desespera. Per tant, jo crec que la responsabilitat de tots és col·laborar amb que el govern vagi bé. Les eleccions europees no depenen d'Espanya. Per tant, Espanya no les pot anul·lar, no les pot canviar, no les pot tocar. Per això no a tota Europa. Són unes eleccions, diguem-ne, que a tota Europa estan reconegudes com unes eleccions democràtiques, amb totes les garanties i amb totes les tuteles. Per tant, ningú pot discutir el resultat, en principi, d'aquestes eleccions europees. Per tant, tenim dues condicions que les fan molt importants per nosaltres, és a dir, que Espanya no les pot anul·lar i que Europa les ha de reconèixer com a bones. Segona qüestió, atès que el que es fa al Parlament Europeu als catalans ens importa bastant poc i tenim una influència bastant nul·la, nosaltres transformem aquestes eleccions en realment el referèndum que no ens deixaran fer. Per tant, tots aquells que volen un estat independent per Catalunya que vagin junts, però no només perquè sí, sinó perquè això ens dongui la facultat de fer la proclamació de la independència. És a dir, si aquesta candidatura guanya les eleccions al Parlament Europeu, aquí a Catalunya, estem legitimats per anar al Parlament i dir proclamem la independència i iniciem tots els tràmits de reconeixement internacional.